periodistes i a la vostra participació i anem ja amb el dilluns de tertúlia. Anem presentant-vos a la gent que tenim ja per així esperant per iniciar esta primera tertúlia d'este 2023. Tenim Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia i bon any a tots. Bon dia i bon any. I Rafael Juan, company periodista. Bon dia. Buenos días y buen año. Buen día. Nos damos ya todos por felicitados el año. Sí, ya está bien de estas entrañables fechas. Ya el año que viene, otra vez. Ya no volveremos a desear esas cosas. Hasta entonces, nada. A ver si acabamos bueno, ya un moment. Que ya está bien. Jo encara estic esperant la visita dels Reis Mags d'Orient. Me tenen que deixar moltes coses. Encara queda per ahí. Mira, Rafa, anava a ficar-te una cançó que teníem per així, que dia algo así como Benedicto X sube palito, pero no la tinc buscada. I mira que... Era una de les cançons religioses més bones que he sentit en ma vida. Seria molt bé quan la visita. Pues sí, la teníem per ahí. Acaba 2022 i arriba 2023. ¿Canvia algo? Propostes per a un any electoral. Tema único de tertúlia, perquè ahir no era dia de complicar-se molt buscant. No, d'únic res, Únic, perdona Manolo, però és únic en la formulació. Exacte. Però en el contingut tindríem pa 20 tertúlies. Exactament, perquè es pot parlar de moltes coses i això és el que pretenim. I anem a començar. Rafa, com t'has clavat amb este tema únic, tira-li, a veure per on comences tu. Que guapo que estic callat. A veure per on anem. No, jo, la veritat és que és un any prou, per una part, prou incert, en el sentit que queden molts parèntesis oberts, i per una altra part, el que definiria l'any és, encara que jo no, ja sabeu que no soc fans del parlamentarisme, però el que sense dubte ens afecta a tots i defineix l'any són l'avalanxa d'eleccions que se'ns venen damunt de tot tipus, no? Perquè tenim on elegir, municipals, autonòmiques, generals i el que vaig a caiguem per ahí. Entonces jo crec que la part central de les incògnites que ens esperen el 23 té que veure, per lo que se refereix a l'estat espanyol, té que veure en les eleccions. De tota manera, jo, si volem formular el que és el 23 i encara que anem curt de temps, com sempre, jo ho dividiria en tres àmbits. L'àmbit local, el nacional i l'internacional, que és el que ha fet la premsa tota la vida. Perquè jo crec que, tant des del punt de vista local com l'internacional, també es presenta un any molt convuls i ple d'incògnites. I, per tant, encara que fora més ràpidament i ens centrem en les eleccions, jo deixaria una miqueta de temps per a parlar de lo que ens espera en l'àmbit local i en l'àmbit internacional. Si als meus companys els sembla bé. Pues anem a veure per on van. Álvaro, tu per on vas en este recull? Sí, a veure, també pense com Rafa que un poc el que marcarà l'actualitat segurament seran les eleccions, no? I ja ho estem veient, crec que és Wiki i és La Razón, no? Qui publica una enquesta, no? I ja diu Sánchez hunde al PSOE. És a dir, ja des dels primers dies ja estan marcant l'agenda del que serà 2023 en aquest aspecte, no? Però jo m'havia plantejat un poc, perquè l'altre dia no vaig poder fer-ho, de mirar, vaig revisar les notes que tenia de l'any passat i a veure què collons havia dit jo per al 2022, si s'havia complit o no, i després, com eren temes molt transversals que segurament anirem parlant al llarg dels anys, fer un poc una previsió, no? Com vaig fer en 2022 i ja me donaré l'hòstia l'any que ve i a veure si puc dir que he encertat o no. Aleshores, com també són temes nacionals i internacionals, doncs anem fet un poc de picadeta i el que vulgueu. Per mi, no sé, hi ha temes d'actualitat d'aquesta setmana que ens poden servir per a
també per a trencar un poc aquest gel i anar parlant dels temes, no? Per exemple, avui entra en vigor, o bueno, ja havia entrat en vigor, no? Però avui obrin els supermercats i entra en vigor la davallada de l'IVA dels productes bàsics, no? I és molt curiós com he vist per ahí gent que ja està auditant els preus d'aquests productes, no? I fent un poc l'extrapolació a veure si va ser molt important o poc important, no? I podem veure, per exemple, un perfil a Twitter que es diu Poloi, que col·labora amb el Salto, no? Utilitzant bueno, els seus coneixements de tracking de les pàgines web i tal, i de fer gràfics per a representar aquesta realitat, i ell ha estat fent-ho i diu que bàsicament no val per res, no? O sigui, en termes promig, una compra de 100 euros apenas estalviarà €1, no? Per tant, és una mesura cosmètica i sí que no té massa validesa, i això serveix per a parlar, no, de les polítiques que està fent el govern i quines seran les que podem preveure per a 2023, no? Si continuaran fent aquest maquillatge o no. I altre tema que tenim per ahí, no, que ja vam parlar, que també era el de la guerra, que continuarà, suposa, durant aquests mesos, i espero que no siguin anys, i el món, no, que ens deixa, que suposo que és al que se referia Rafa amb l'esfera internacional. Rafael, ¿tú por dónde quieres enfocar esto? Yo lo primero me uno al deseo de las antiguas mises de hace muchos años de desear paz en el mundo. Pero visto lo que hay, lo veo incierto. Sí, es un año incierto, como ha dicho Rafa. De hecho, todos los años son inciertos, y que alguien me diga qué año no lo es. En cualquier caso, para mí, evidentemente, este año que viene está marcado por el ascenso electoral, pero además, es por el ascenso electoral, por los procesos electorales, y esos procesos electorales para mí están incardinados en algo que me preocupa mucho, que es el avance de la extrema derecha en toda Europa, en el mundo y también aquí en España. O sea, y cuando digo la extrema derecha y la derecha, que también el extremo centro, que dicen. Y eso para mí es realmente preocupante. Creo que la prioridad en este sentido, al menos aquí en España y en Europa, debe ser frenar ese avance de la extrema derecha. Evidentemente, por otro lado está la guerra de Ucrania, y esa constante losa amenaza de que se convierta en una guerra más amplia, mundial. Que eso está ahí, y a mí me preocupa mucho. Y aparte, el año también está marcado por que se ha hablado, por fin, por lo menos se ha hablado mucho del calentamiento global. Por fin, es un comienzo. Evidentemente los países se han reunido para ver si arreglaban algo, no han arreglado nada, pero bueno, se han reunido para hablar. Pero creo que el calentamiento global también ha marcado mucho este año 2022 que acaba, y marcará más el año que comienza. Y por último, sí, como ha apuntado Álvaro muy bien, entran en vigor ayer entraron en vigor las medidas, digamos, de protección social que ha puesto en marcha el gobierno, con resultados muy desiguales y muy inciertos, eso es cierto. Pero bueno, más vale poco que nada. Y en este caso sí, es poco. Algunas, como la subida de la bajada del IVA a los productos del supermercado, de alimentación y demás, pues ha sido pues un auténtico fiasco, o está siéndolo. En este caso, las medidas que siempre dependen, me da a mí la sensación, por lo que veo, que siempre dependen de la buena voluntad de empresarios y de gente que realmente se beneficia en determinados sectores, pues tienen un resultado bastante más inocente, inocuo en absoluto, que cuando son medidas que de alguna forma se imponen desde los gobiernos o desde la administración. Pero bueno, es lo que hay. Pero hay medidas de protección social. Veremos cómo se desarrollan. Es muy pronto para hacer balance de esto, pero ahí están. Y en el ámbito nacional, evidentemente, también está la reforma del Poder Judicial y, insisto, la derogación de la ley Mordaza. O si no es posible derogarla legalmente, sí pegarle un meneo importante y dejarle reconocible.
Para mí son cuestiones que me parecen muy importantes en este ámbito nacional y siempre incardinado dentro de detener, como sea, con todos los medios legales, por supuesto, el avance de la extrema derecha, que me parece peligrosísimo. Y en el ámbito internacional, desde luego, la lucha global contra el calentamiento global, valga la redundancia, y detener la guerra de Ucrania también de todas las maneras antes de que esto sea un auténtico desastre. Pero yo dudo mucho que la crisis energética, la subida de precios, la inflación tenga tanto que ver con la guerra de Ucrania como el aprovecharse de la guerra de Ucrania para barrer para adentro por determinados sectores especulativos. Pero bueno, no soy economista y tampoco voy a entrar mucho en esto, pero es un hecho que eso está ahí y si se acaba con la guerra de Ucrania, pues se acaban también las excusas de algunos sectores para castigarnos a subidas de precios y a especulación brutal, como están haciendo. Rafa Rius, a veure... Pues jo, si vos sembla bé, vaig a començar per les qüestions locals. Les qüestions locals, per a mi, a part de que seria impossible de resumir, però per a mi hi ha dues qüestions fonamentals que no cal perdre de vista. Per una part, tenim pendent l'ampliació del port, que està en un impàs, està en un stand-by en aquests moments, perquè el Tribunal Superior de Madrid, com recordem des de fa uns dies, va paralitzar per la qüestió de la decisió de mantindre la declaració d'impacte ambiental de fa uns anys i que van dir que això no era possible perquè en uns anys ha canviat moltíssim. Això obre una llum d'esperança, però en qualsevol cas, en l'any 23 tindrà que substanciar-se si la paralització és definitiva o si és només una excusa per a continuar avant en les obres. Jo, la major esperança que tinc és el fet de que els interessats en les obres, és a dir, les grans companyies de transport marítim, se n'adonen que la realitat del transport marítim mundial ha canviat i de que pot ser els grans megaports ja no siguin rentables per a ells i per això se posen el traje d'ecologistes i diguen no, vale, pues anem a deixar-ho com està. És l'única esperança que tinc perquè, clar, ahir n'hi ha molts diners per a les constructores i aquesta declaració d'impacte ambiental pot ser evitada de moltes maneres, però, en fi, esperem que no sigui així i estarem a l'aguait a veure com acaba la cosa. Per el que se refereix a l'altre gran tema ecològic de la ciutat de València, que era l'entrada nord de la B21, jo crec que aquesta batalla ja s'ha perdut, ja està pràcticament acabada i s'ha demostrat el que molts diem, i és que no ha solucionat res, perquè durant la major part del dia el tràfic és fluid, com ja ho era, i en les hores punta continua havent embussaments i problemes com tota la vida. Però bueno, han fet ja les obres, el que tenia que guanyar diners ja els ha guanyat i ahí estem. I la gran qüestió que comença ara, i ha començat aquestes festes del solstici d'hivern, és la situació de la precarietat, sobretot en la ciutat de València, on hi ha prop de 1.000 persones sense sostre i on hi ha una dotzena llarga d'habitatges, de pisos de propietat pública que estan per rehabilitar i que hauria de dedicar-se a ells els diners que s'han gastat en altres històries molt més prescindibles com les despeses nadalenques i altres històries. Entonces, vull dir, no oblidar tant a les dones que busquen refugi després de fugir de la violència masclista, com a les persones, especialment emigrants, que estan per els carrers ara que comença l'hivern. Jo crec que aquests són els dos grans temes que queden pendents per a l'any 23. En el que se refereix al local, clar. Álvaro. Sí, jo vaig a continuar l'esquema que ha plantejat Rafa i igual vote perquè tenia alguna coseta preparada i això també serveix per si Rafael vol anar a la seua o no.
Vale, jo estic d'acord amb els dos temes que ha plantejat Rafa, que han marcat 2022 i encara marcaran 2023, no? I crec que com ell, que quan més temps passe, més és probable que les navieres se n'adonen de que no té cap sentit i ja no té trellat a ampliar el port de València i no continuaran, en això, no? Així que per ahir soc optimista, no? La B21 ja està feta, de fet, ja està en funcionament el carril bau i tot, ja han fet el greenwashing aquest, de dir que és superecològic, que és l'hòstia, no? En compte d'haver deixat l'horta productiva com estava, és molt més verd un carril per a vehicles d'alta ocupació, no? En fi, és absurd, tots sabem el que va ocórrer, és un fenomen, a més, molt conegut, que les ampliacions de les carreteres, de les grans vies, no redueixen el trànsit, sinó que fan un efecte cridada i hi ha més gent que les utilitza i, per tant, els embussos tornen a ser freqüents. És absurd, no? I tenim ahir el desdoblament del bypass de la A7, que està preparat també per aquest any 2023, la carretera que passa per Pedralba, també volen fer-la una autovia, hi ha uns quants projectes, a més que ara no recorde, que van a destrossar horta productiva i paratges naturals que estan en marxa i que probablement s'inicien en 2023 i aquesta administració continua en aquesta via, no? I per tant, el tema ecològic ja comença diguem-ne, a traspassar fronteres, no? Perquè ja se n'anem de la ciutat i anem votant cap al país i cap a l'Estat. I jo havia dit en 2022, no? que aquest any anava a eixir al debat públic que diguem-ne, la magnitud de la crisi climàtica en la que estem immersos, no? Crec que no ha eixit així, diguem-ne, no és encara Vox Populi, però amb l'estiu que hem tingut i l'hivern que estem tenint, crec que hi ha molta gent pensa que això del canvi climàtic ja no és una cosa llunyana que no ens afecta i ja que ja està així, no? Però que hi ha molta gent que ja ho té assumit. És a dir, té assumit ja que no anem a tindre les estacions com les teníem i encara que no sap què implica o no arriba a pensar què implica això, no? I després hem tingut les accions de Just Stop Oil a Anglaterra i a Alemanya, no? I així a Futuro Vegetal, crec que es diu el grup d'activistes, no? Que va fer l'acció al Prado, doncs bé, que han posat en l'agenda pública un debat, diguem, el debat de l'emergència climàtica amb estratègies, diguem-ne, no novedoses, però sí efectives, no? I crec que per ahir la cosa, diguem-ne, va iniciar camí, encara que tenim l'altra fulla l'altra cara de la moneda en castellà, la qüestió dels macroprojectes de les renovables, no? Que recentment no és que s'hagi aprovat, però el Ministeri de Transició Ecològica li ha donat el vistiplau formal a un macroprojecte en el Maestrazgo, el clúster del Maestrazgo que es diu, bueno, és una bestiesa de macroprojecte que afecta a Terol, a Castelló i, bueno, no sé si són 6 o 7 municipis en total i una bestiesa d'hectàrees, no? Bé, jo crec que no arribaran a fer-se la major part de projectes que estan plantejats per qüestions físiques i qüestions també d'economia. És a dir, l'economia s'encamina cap a un estancament diguem-ne, com a visió positiva i una recessió com a molt probable, ja parlarem d'això més, no? Amb la política del Banc Central Europeu i d'altres bancs centrals d'Occident, i després els recursos són els que són. Jo no veig probable que tots aquests projectes es duen a terme. Així que crec que el tema ecològic serà central a 2023. Cada vegada més parlarem de la crisi climàtica, de l'emergència climàtica, i parlarem molt de macroprojectes i de lluita de la Ibèria buidada cap a aquests projectes. Rafael. Sí, yo me apunto al método de trabajo que ha apuntado Rafa Rius y vamos con lo local. Me parece muy, muy inteligente y muy adecuado. Respecto a la ampliación del puerto, vamos a ver, es una ampliación que en principio es porque se intenta hacer por una empresa, una multinacional tan monstruosa, quiere que se haga, le interesa, le conviene y punto. Pero creo que ya ha cogido el suficiente
el suficiente empuje para, ya va lanzado y hay ya mucho dinero en juego y no lo van a parar, no lo van a parar, y solo creo que la lucha sigue siendo posible en el ámbito legal. En el ámbito legal, de alguna forma, hace poco le hicimos una entrevista en otro programa, en otra radio, Antonio Montiel, que es un poco el que lleva todo el asunto de la Comisión Ciutat Port. Puedes anunciarlo sin problemas, elaboras una radio, ¿no? Sí. Bueno, es el que lleva todo el asunto de la Comisión Ciutat Port y decía que la cosa está ahí, ellos están peleando y hay un resquicio de esperanza en el ámbito legal. La prueba está en esa sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Madrid. Vamos a ver por dónde se desarrolla la cosa, pero el proyecto ya ha cogido tal inercia que es difícil que se pare por sí solo. Es decir, hay mucha pasta en juego, o sea, demasiados millones. Entonces, la pelea va a ser en el ámbito legal, por supuesto, y en el ámbito ciudadano. Si no hay una movilización ciudadana fuerte, decidida, como en su momento la hubo por el cauce del Tirga, por ejemplo, será difícil que esto no siga adelante. Pero creo que son las dos vías posibles, porque no creo que espontáneamente la gente que está metida, empeñada en la ampliación del puerto, diga por sí misma, no, ahora no nos interesa. Ahora mismo hay demasiado dinero en juego, ya está, el dinero ya va para adelante, la inercia es muy fuerte y hay que detenerlo en esos dos ámbitos, en el ámbito legal y en el ámbito de las calles, en el ámbito ciudadano. Yo no veo otras salidas. Álvaro. La verdad, más cosas, si os parece. Vale, sí, sin problema. Lo del tráfico que se apunta aquí, los problemas de tráfico, de vías, autovías y tal, creo que el problema es mucho más amplio. Es decir, que se está llegando a un punto en que se debe favorecer el transporte público en todos los ámbitos, a todos los niveles, urbano e interurbano, por ferrocarril o por como sea, castigando al transporte privado. De alguna forma, creo que la Administración debe empezar a arbitrar medidas no solo en beneficio de un tráfico más fluido, sino en beneficio del medio ambiente, etcétera, etcétera, etcétera. Arbitrar medidas por las que usar el coche privado sea costoso, o sea, cueste, no sea jaja. Y si no se toman medidas en ese sentido, veo difícil que se solucionen. Van a seguir montándose autovías, autopistas, vías de todo tipo, porque también mueven mucho dinero, interesa, y nunca se va a conseguir una fluidez de tráfico con el volumen ahora mismo de tráfico rodado existente. Que sí que la industria del automóvil sufriría a medio plazo si se arbitran medidas de este tipo, pues no sé, que construyen autobuses o vagones de tren, no lo sé, pero vamos. Todas las medidas que no sean esas creo que no van a ninguna parte, y el tráfico rodado seguirá siendo un problema enorme, no solo en Valencia, sino en todas las grandes ciudades. Y por último hay un aspecto que no habéis mencionado, pero a mí sí que me gustaría mencionar, que afecta mucho a Valencia, que es la progresiva gentrificación de todos los barrios. Ese es un problema que está ahí y a mi juicio de difícil solución, porque por un lado no basta con añorar los barrios como eran antes, que los vecinos se conocían, se compraban en la tienda de la esquina, etcétera, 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 y con alquileres más asequibles y tal. O sea, los tiempos han cambiado o los han hecho cambiar determinada gente, y lo que hay que hacer es a ver cómo se ordena, cómo se doma de alguna manera esta gentrificación creciente de todos los barrios que deviene del turismo incontrolado, etcétera, etcétera, etcétera. Lo que no se puede prohibir es a la gente que vengan turistas, no se puede prohibir que vengan estudiantes de fuera, no se puede prohibir que esa gente, esos turistas, esos estudiantes, pues alquilen pisos porque les interese más. Lo que hay que hacer es, de alguna forma, ordenarlo para evitar que el precio de la vivienda se encarezca a lo bestia en todos los barrios y que haya que haya un éxodo de la gente con menor poder adquisitivo de un barrio a otro, expulsado de sus viviendas de siempre por este fenómeno, que no es un fenómeno que viene de ahí, sino pues es el resultado de una determinada serie de políticas.
Y creo que es un problema grave en Valencia, esta gentrificación de todos los barrios, y habrá que ver cómo ordenarlo respetando el derecho de toda la gente, los que vienen y los que viven aquí. Y ahí lo dejo, luego si queréis pues hablamos más de este asunto y de otros. Sí, Álvaro había levantado la mano, así que Álvaro, abans de... Sí, era molt ràpid, un tema que s'havia quedat penjant d'allò local i és una cosa que durà cua, parlarem molt aquestes setmanes, és al fil del que ha dit Rafa sobre els vehicles a les ciutats, les zones de baixes emissions, que s'han aprovat en la nova llei de mobilitat del Ministeri també de Transició. Això va dur cua perquè, entre altres coses, obliga als municipis a establir zones on, diguem-ne, de primera els cotxes que no tenen dret a l'etiqueta per les seues emissions elevades no van a poder entrar. I després cada municipi regularà en funció del que li interessa, en any electoral. És a dir, hi ha una confrontació d'interessos que el que jo pense que passarà és que la major part de municipis no faran aquesta zona de baixes emissions o la faran d'aquella manera, perquè, clar, és un marronaco gegant. Que sí, que va en la direcció del que diu Rafa, que s'ha de posar traves al transport, diguem-ne, privat. El que passa és que no hi ha un transport públic desenvolupat encara, no? I si implementes la zona de baixes emissions com es necessita fer, és a dir, com el planeta necessita, directament deixes a centenars de milers de persones sense poder anar al treball o sense poder manejar-se. És una botxeria. És a dir, per a mi és començar la casa per la teulada. S'ha de posar pasta en fer rodalies, en fer trens, en fer autobusos per tots els llocs. Un si va a Google Maps i veu la xarxa de trens de qualsevol país europeu del centre d'Europa, al·lucina. I no estic pensant en Alemanya, que sí, però veus la xarxa de trens de Polònia i és una passada. I així, mires la d'ací i és horrible. O sigui, no està res connectat amb res. Per tant, ahí s'ha d'anar. Así es, Dinés. Sí, yo apunto una cosa, muy breve. Están muy bien las zonas de bajas emisiones, pero es que hay otras zonas que se quedan de altas emisiones y supongo que más altas. O sea, es un poco, a mí me parece todo esto un poco absurdo, o sea, de cara a la galería y no se sabe qué. O sea, yo no vivo en una zona de bajas emisiones y me traigo las altas emisiones ya propias de mi zona y de la zona que no... Es absurdo esto. Anava a dir jo que així els diners del ferrocarril saben que van per a aves i grans projectes de corredor. Esa es otra, podemos hablar también de eso. Rafa, no sí, jo, connectat en això, oblidava un altre dels temes importants, en aquest cas econòmic, econòmic i ecològic, que és la construcció de la planta de bateries de litio al port de Sagunt per part de la Volkswagen, que la Generalitat ja ha compromès 300 milions d'euros de diners públics per tal de col·laborar en la instal·lació de la fàbrica. I a propòsit d'això, recordar una cosa que moltes vegades oblidem. Sembla que això sigui en benefici de l'ecologia per allò de la construcció de cotxes elèctrics i que pareix que siga la panacea que tot ho cura, no? I llegia jo no fa molt que els cotxes elèctrics, per exemple, donen suport a dos dels problemes d'extracció minera més importants que hi ha en el món actualment, que són, per una part, el litio, en llocs com el nord de Xile o el Salar d'Uyuni, en la frontera entre Xile, Argentina i Perú, i, per altra part, el cobre, que el cobre també en el nord de Xile i en altres llocs. És curiós perquè resulta que va llegir també que un cotxe elèctric necessita de 2 a 4 vegades més cobre que uno de gasolina o gasoil, no? En la qual cosa, la qüestió ha arribat inclús a la illa de Papua Nova Guinea, on els pobles originaris estan veient-se desplaçats per les grans companyies mineres d'extracció de cobre perquè cal donar suport a la fabricació de cotxes elèctrics. Tenint en compte que, com diuen els meus companys, la qüestió dels transports públics és una de les grans qüestions a resoldre i que ens recorda molt a una coneguda frase d'un còmic espanyol, això de «Hoy no,
mañana, pues en lo del transport públic sembla una miqueta això. Tot el món diu que és urgent, que és per avui, però sempre se deixa per a demà. Esperem que en un any electoral s'agilitzi una miqueta la cosa, però jo crec que, com dia Rafael, els interessos econòmics de les grans companyies i la gran banca són suficientment importants com per a que algo tan bàsic com el sector de l'automòbil es vegi afectat. Cal recordar que, segons les últimes estadístiques, un cotxe en tot el món, un cotxe cada 2 minuts de la cadena de producció. Clar, un cotxe destinat a la utilització privada. Per tant, la qüestió del transport públic no s'ha vist favorida i la creació de les macroplantes de bateries com la del Port de Sagunt ens diu per on continua anant la cosa, no? Álvaro, per cert, dir-vos que, bueno, ja veig que anem votant també de temes locals, nacionals, inclús internacionals. Ho dic perquè si després voleu dedicar-li un temps a parlar de l'any electoral, que aneu mirant també el rellotge per veure com ho feu, però que... Álvaro, tira'l. Sí, a veure, és un tema també local, no? I estatal, per tant, igual comencem ara a parlar-ne, no sé. També fer prediccions és un poc un brindis al sol, no? Però bueno, podem parlar-ne del que pot passar. Així a la ciutat de València jo crec que Ribó ho té un poc complicat per a repetir. Segurament hi haurà una repetició, no? de la coalició, però amb Sandra Gómez d'alcaldessa, o a l'altra banda, Vox i PP, perquè està justetet. Les enquestes diuen que la cosa està justeteta. Bueno, sempre ho ha estat. Sempre s'ha guanyat d'un o dos edils. La qüestió està, per a mi, està més clara a nivell de la Generalitat. Crec que Ximo Puig repetirà. És a dir, s'ha guanyat un poc la qüestió aquesta de la repetició, no? Quan un partit s'instal·la en el poder és un poc difícil fins que no es desgasta del tot, no? És un poc difícil llevar-ho i repetirà una mateixa correlació de forces aproximadament encara. I la qüestió a nivell estatal està un poquet més complicada. Ja podem parlar, però hi ha diverses opcions i jo no sé què farà al final Pedro Sánchez, no? No sé si s'atrevirà a avançar eleccions per tal de desfer-se d'un possible perill de que Díaz Ayuso opte com a candidata real a la presidència estatal, perquè Feijóo és un puf gegant, se donaran compte en els pròxims mesos i ja està esperant a que rebente per tots els costats. És a dir, Feijóo és un líder que no és líder dintre del PP i Isabel Díaz Ayuso sabia el que feia a l'acceptar-ho, diguem-ne, deixar que fora president. Coneixia molt bé, el seu assessor el coneixia molt bé i sabia que no anava a quallar, no? com a líder nacional. Així que no sé si avançar eleccions o no, li interessa una confrontació directa amb la presidenta de la Comunitat de Madrid per tal de polaritzar i mobilitzar alhora un electoral d'esquerres que li pot votar potencialment que a hores d'ara se quedaria en casa. No sé què passarà. I per tant, com no sé què passarà, tampoc me puc mullar molt més a nivell estatal. I passem a altres temes, no? Si jo deixo això així i comentar alguna altra cosa perquè també crec que és interessant parlar d'altres coses. Per exemple, altre tema que està també d'actualitat i que perquè ha tornat a l'actualitat, no? És la pandèmia, la Covid a Xina, amb aquesta, diguem-ne, pujada bestial dels casos i, diguem-ne, un suposat terror, no? Que tenim ara una altra vegada als països occidentals per tal de que ens entre algun munt de casos per als aeroports, no? Que s'han tornat a demanar proves d'antígens negatius i proves PCR a la gent que ve de la Xina. Jo vaig dir l'any passat que la pandèmia estaria superada i pot parèixer que això de la Xina diu que no, però jo crec que és tot el contrari. És a dir, és l'últim país que faltava o dels grans països, no? Dels països que tenen una població molt gran i que potencialment poden ser importants, no? En el succeir d'aquesta pandèmia, que quedava per
per passar per pics de contagi a nivell poblacional, no? I que la gent es contagiara i s'enfrontara al virus. I a més la composició de variants que n'hi ha dins de la Xina pareix que és molt semblant a la que està circulant hacia Europa i en general a la resta del món, i per tant, en principi, no hi hauria un perill de que arribara una variant o una subvariant superperillosa a Europa, i per tant continuen com estaven. Al cap de moment no hi ha motius per a dur-se les mans al cap. Altra cosa és que podem pensar, vale, són 1.400 milions de persones que en els pròxims mesos es contagiaran i és possible que surta una nova variant. És cert, la possibilitat està ahí, però mantinguem la calma. Fins ara nosaltres a Europa som 800 milions i als Estats Units són 300 i han sortit les variants que han sortit. És a dir, que tampoc la diferència no és tan gran respecte a la població de Xina. Aleshores, mantinguem la calma i sí, en principi la pandèmia està en fase de sortida, salvo que passi alguna cosa com que una variant nova siga molt bèstia, no? I bueno, ho dic ell, que si no acaparé micro. Rafael Juan. Bueno, respecto a las elecciones, ya que hablamos, yo creo que aquí en Valencia, en el Ayuntamiento de Valencia, es imprescindible para que la izquierda, entre comillas, siga gobernando, que entre Podemos o entre la izquierda del PSOE, no sé con qué fórmula será Podemos. Porque que supere esa barrera, que me parece siempre injusta, del 5%, para entrar en el ayuntamiento de alguna forma rompería un poco el equilibrio de fuerzas. Pero ya veremos lo que pasa. La cosa no está nada clara. Además, con tantas encuestas que hay, es muy difícil distinguir entre las encuestas, digamos, más o menos hechas y elaboradas con voluntad de hacer un retrato veraz, más o menos, con las encuestas hechas con ánimo de propaganda, que están ahí, os lo ha apuntado muy bien Álvaro antes. Entonces es muy difícil distinguir unas de otras. En cualquier caso, creo que tanto para el Ayuntamiento como creo que también para la Generalitat, las Cortes Valencianas, es imprescindible, por lo menos, que Podemos, o la izquierda del PSOE, y no me refiero al compromiso, la izquierda del PSOE, entre de alguna forma en esas instituciones. Respecto al Estado ya tengo mis dudas. Sí que es posible que continúe esta especie de coalición informal entre el Partido Socialista y Podemos, o la izquierda del PSOE, y las diferentes formaciones independentistas o nacionalistas que hay por el Parlamento. A ver si es posible. Respecto al PP y Ayuso. Ayuso, evidentemente, en Madrid es la reina de los mares. No estoy tan seguro de que lo sea en el resto del Estado español. Le pasa un poco como le pasaba a Esperanza Aguirre. Levanta grandes adhesiones, pero también levanta grandes rechazos. Desde luego creo que es la gran candidata que podría movilizar a toda la izquierda. De alguna forma la forzaría. En cuanto a Vox, pues ya vemos lo que son Vox. Lo que pasa es que son capaces ellos y el PP de alguna forma imponer, como se dice ahora, su relato. Y eso es jodido. Pero cuando Vox ha puesto a gobernar como en Castilla y León, vemos lo que es. O sea, un vicepresidente que es un absoluto inútil, que tiene un presupuesto para funcionar su departamento de muy poco dinero y que gasta un montón de pasta en su sueldo y en el sueldo de sus asesores. No digo las cifras porque no me acuerdo, pero es evidente. Y no hace para hacer nada. Y en Vox, en el Parlamento, no hacen nada. Solo insultan, sueltan mierda y sueltan odio. Pero ni una sola propuesta, aunque sea disparatada, ni una. Pero ahí están. Y para mí es una gran incógnita y me preocupa mucho. Y me preocupa también que el Partido Popular le haya comprado ya todo el discurso a Vox. Además, encantado de la vida, sospecho. Porque son extrema derecha pura y dura y vemos cómo funciona. Y para mí es una preocupación si es un año electoral, pero insisto, la prioridad en este año electoral es parar a la extrema derecha
de alguna forma, con votos evidentemente. Y lo veo jodida la cosa, En fin, más cosas. Rafael, antes de que pase de tema, antes de que cambie de tema, yo te tengo que preguntar por operaciones matemáticas en el tema electoral. Esto de sumar, restar, multiplicar o dividir, ¿cómo va y cómo afecta? Pues vamos a ver. Porque no ha ahora como está, aparecido en ningún... Como está a la izquierda del PSOE, incluyo a todo, digamos, el espectro de abanico, siempre me acuerdo, no sé si es una canción, un refrán, no tengo ni idea, pero ni contigo ni sin ti tienen mis males remedio. Y esa es la tesitura, Creo que se deben dejar egos aparte, creo que se deben dejar cálculos de poder muy mezquinos aparte y que todas las partes implicadas, digamos, Podemos, Yolanda Díaz, Izquierda Unida, las mareas, las confluencias, lo que sea, sentarse, hablar a corazón abierto, los de Rejón y compañía también, todos, sentarse a hablar a corazón abierto y articular una candidatura unitaria, porque si no nos vamos a la mierda. Y eso requiere generosidad, requiere buena voluntad, requiere muchos arrestos y mucho valor y mucho coraje, y requiere visión de futuro y visión en beneficio de la inmensa mayoría. Son perogrulladas, ya lo sé, pero es que o eso o el desastre. Vamos, es mi punto de vista. O eso o el desastre. Pero claro, sin exigir rendiciones, respetando a las partes, eso es muy importante. Y eso, y a tumba abierta, hablar a tumba abierta y ponerse de acuerdo a tumba abierta para que no llegue el desastre. Espero que para las generales dé tiempo. Ya mala señal que no haya dado tiempo para las locales y autonómicas. Los procesos de escucha creo que deberían haber acabado hace tiempo. Y pasar a otro nivel. Y todavía estamos en el proceso de escucha. Hay que joderse. No sé si he contestado tu pregunta con esto. Más o menos. No sé si quieren decir algo de esto, Rafa Rius y Álvaro. Yo creo que sí. No, jo crec que Rafael ho ha definit molt bé. Em fa gràcia el teu plantejament de les operacions matemàtiques, perquè jo mai havia sentit que una suma causara divisió. Vull dir... A veces, en política pasa, a veces, Sí, perdona, Rafael, que no te he oído. Que en política a veces pasa. Ah, sí, claro, però especialment en l'esquerra, no? Perquè les eleccions andaluses van ser prou reveladores en aquest sentit. Vull dir, és que jo no sé com és possible que tinguen aquesta capacitat de decisió i de separació per un quitem allà les pajas, perquè realment, des d'un punt de vista ideològic, diferències substancials jo no les trobo per cap de lloc, no? O sigui, per qüestions de matís, són capaços de separar-se quasi que d'ells mateixa, no? Vull dir, és una qüestió increïble i jo soc prou escèptic al respecte. Vull dir, jo crec que l'operació de Yolanda Díaz és molt personalista. L'assumpte de Mònica Oltra crec que li ha afectat prou, almenys des del punt de vista del País Valencià. Recordem que va ser la primera anfitriona del procés de suma i jo personalment no li veig massa futur, més enllà del fet que estan d'acord en allò que diu Rafael, de que es fa necessari assentar-se en grans dosis de bona voluntat i de generositat, però tenint en compte la història recent de l'esquerra en Espanya, ho veig més que complicat que d'ací a la tardor que ve aconseguisquen que aquest procés unitari se consolide d'una manera clara. Sobretot tenint en compte que un dels elements fonamentals d'aquest procés, que per a mi hauria de ser Podemos, tampoc és que la unitat en Podemos estiga massa clara, no? Després de l'eixida de Pablo Iglesias i de que la nova secretària general aconseguisca, des del meu punt de vista, aquesta unitat de totes les parts de Podemos. Entonces,
Izquierda Unida continua meresquent el qualificatiu d'Izquierda Unida, perquè jo no la veig per cap de lloc. L'exemple de Yolanda Díaz seria un bon exemple, com seguent d'Izquierda Unida ha passat per complet d'aquesta coalició. Rafa, te matise, del PC, però no d'Izquierda Unida. Ah, vale. Bueno, però el PC és l'eix fonamental d'Izquierda Unida. Sí, però... O ho ha sigut fins ara. Sí, però... Perquè, clar, els altres partits d'Izquierda Unida no estan gens clars. Perquè inclús les coalicions, i acaba parlant una miqueta, ja que estem, de València, cal recordar que Podemos estan igual, perquè Podemos no és un partit, com recordem. Podemos també és una coalició. I dins d'aquesta coalició, entre els nacionalistes, els verds, Equo i tal i qual, pues tampoc és que se duen de manera absolutament amorosa, no? Compromís, estàs parlant de Compromís, no de Podemos. Sí, és una espècie de compromís, però que aquest compromís pot votar per l'aire en qualsevol moment. Entonces, clar, jo estic d'acord amb Álvaro de que l'Ajuntament de València no està gens clar, han tingut algunes errades prou importants, sobretot de cara a l'esquerra, com la seva tibiesa o inacció en la qüestió del port i algunes altres històries poc clares i, per tant, veig que està molt en l'aire. En la qüestió autonòmica sí que estic d'acord en que està una miqueta més clara, encara que el pacte del Botànic, per necessitat, està clar que si se dona, encara que siga per la mínima, una victòria de l'esquerra, se va reproduir el pacte del Botànic per interessos dels partits que ho formen i poc més, no? I respecte a Espanya, estic molt d'acord en el que diu Rafael, de que les enquestes són absolutament delirants. Vull dir, per una part, l'Institut Nacional d'Estadística contra la resta d'enquestes dels mitjans conservadors que diuen tot el contrari, que no sé on se n'hauran anunciat a fer les enquestes perquè, evidentment, diuen coses oposades. I, per tant, jo veig molt incert. Sí que és cert que Pedro Sánchez està jugant, des del meu punt de vista, prou bé les seues cartes i, per tant, no seria de descartar que, això sí, renovant algun altre tipus de coalició a l'esquerra i comptant, evidentment, en les esquerres nacionalistes, tant de Bildu com d'Esquerra Nacionalista de Catalunya, pues jo crec que podria donar-se el cas, però en qualsevol cas jo diria, com ha dit al principi de la meva intervenció, que el futur electoral a Espanya, si algo el caracteritza, és la seva incertesa. Rafael había levantado la mano y después le dicen hablar a Álvaro. Sí, no, era un par de matices. Primero, la división de Podemos no es tal. O sea, Podemos fue un partido que estuvo muy dividido, con intensas luchas internas, y ha quedado lo que ha quedado. Ojo, ahora mismo Podemos ser un partido sólido, con un liderazgo que no es carismático, pero sí que está funcionando bastante bien, como es el de Yone Belarra. Evidentemente la sombra de Pablo Iglesias y su enorme carisma está ahí sobrevolando, y eso nadie lo niega, pero Pablo Iglesias se retiró de todos sus cargos. Sí, es un militante de base del partido, hace su podcast, hace sus opiniones y lanza sus historias, y está en todo su derecho, vamos a decirlo, como cualquier ciudadano. Pero Podemos, tanto en el Estado como aquí en el país valenciano, ahora mismo es un partido bastante sólido. Por supuesto que hay debates internos, por supuesto que hay estos debates internos y discrepancias lógicas, pero ni mucho menos llegan al nivel que ahora mismo la está teniendo Compromís. O sea, la época de las tormentas internas de Podemos que casi arrasaron el partido, se acabaron ya. No sé si vendrán otras, pero esas se acabaron. Ahora mismo Podemos es lo que es, un partido bastante sólido, muy unido, de verdad, y que está aprendiendo mucho. Porque hay que recordar dos cosas. Si ha habido un partido en este país partidario de alianzas, de confluencias y de ir con todo tipo de gente, y ha dado cabida a todo tipo de gente, ese ha sido Podemos.
pero también ha aprendido mucho y está aprendiendo mucho de experiencias, por ejemplo, como las de Andalucía. No creo que Podemos caiga en historias como entrar en un juego de partidos como Adelante Andalucía, Olé Andalucía, Arsa Andalucía y Vamos Andalucía para adelante y Olé, como pasó en estas elecciones andaluzas, con los anticapitalistas por un lado, con sus propias alianzas, y con Podemos e Izquierda Unida a la greña. No voy a entrar aquí en historias, pero Podemos de eso aprendió mucho, mucho. Y sigue siendo partidario de confluencias, sigue siendo partidario de presentarse electoralmente de forma unitaria de toda la izquierda del PSOE, insisto, pero, ojo, con una experiencia ya acumulada y no dispuesta a dejarse apuñalar por la espalda como ha pasado muchas veces anteriormente. Por eso, en esta iniciativa de Yolanda Díaz, Pablo Iglesias en su momento y Yone Belarra también me consta que el PSOE pidió respeto. O sea, sí, partidarios de todo, pero ojito. Podemos es un partido que ya tiene su historia, que creo que en la historia política de este país ha sido fundamental ahora mismo y que lo sigue siendo en cualquier intento de reforma democrática que vaya a mayor democracia. Y en este sentido, las historias de luchas internas y tal, eso ya se acabó. Ahora hay debates internos, como los hay en todos los partidos, a veces duros, pero aquello ya se acabó. Ahora mismo Podemos es un partido sólido, tiene el ámbito que tiene, ocupa lo que ocupa, la militancia que tiene la que tiene, etcétera, etcétera, etcétera. Y su dirigente, su secretario general, es Yone Belarra, que desde luego no tiene el carisma de Pablo Iglesias, pero que es una dirigente muy competente y que lo está haciendo muy bien, hacia adentro y hacia afuera del partido. Y si no en el gobierno, todas esas medidas de protección social que ha habido y otras medidas y leyes importantísimas no han sido solo de Yolanda Díaz, ha sido también de las otras ministras del gobierno de Podemos, como son Yone Belarra y como es Irene Montero. Y eso es un hecho. Y vamos a partir de esa perspectiva. Podemos estar dispuestos a la confluencia, por supuesto que sí. Es más, la ha promovido siempre y la promoverá. Pero no a cualquier precio como antes. No a cualquier precio. Y eso hay que dejarlo muy claro. Ahora mismo no es una coalición, es un partido. Y si va en coalición con alguien aquí en el País Valenciano, creo que es con Alianza Verde. Es un pequeño partido ecologista. Nada más. Por ahora. Con Esquerra Unida se hablará, me imagino. Y ya veremos lo que pasa. Pero que Podemos ha aprendido mucho de estos procesos, ya lo creo, Ya lo creo. Está un poco escaldadita. Perdona, Rafael, ¿y con Compromís se hablará? Con Compromís ya está todo hablado. Y esto hablo yo a título personal. Me da la impresión de que está todo hablado. Además, Compromís van muy sobrados. El mismo alcalde Joan Ribó, es que hay que tener cara, tío. El puesto número 12, puesto de salida, como todo el mundo sabe, lo deja algún candidato de la izquierda del PSOE. Compromís quiere ir solo, su voluntad es ir solo, pues nada, que vaya solo. Pero bien que se aprovecharon en su día. Por cierto, que solucionen lo suyo de dentro, que tela, El día en per així, diu Rafa Rius, no es lo mismo PCE que Izquierda Unida. Diu Yolanda es del PC y de Comisiones Obreras, no de Izquierda Unida. Ens diuen pel WhatsApp. Agraeix la matisació I perquè és del PC por com razones era del sentimentales. PC, Sí. era també d'Esquerra Unida, era un error meu. No, Demane disculpes. no es automàtic. Álvaro. Sí, bueno, parla de moltes coses i crec que es visualitza, ¿no? Os he sacado el salseo y esto es lo que Sí, os gusta, claro. que disimuléis. Y es imposible resistirse. Demostra, no, la complexitat de l'esquerra política institucional, no? És a dir, allò que es parla als mitjans de comunicació de batalla d'egos, en el que en realitat són lluites de poder. O sigui, no siguem així ara naïfs. És a dir, la lluita interna que hi ha ara mateix a Compromís és perquè els tres partits que conformen la coalició estan bregant per a veure, clar, en un any electoral, com es posicionen a les llistes i a veure quina és la quota de poder que després es toca si n'hi ha una repetició del Botànic, no? A Podemos la lluita de poder que hi va haver va ser per la mateixa raó, per controlar al final
l'aparell del partit i tindre un poder si en el cas que s'arribara a tocar poder estatal. I el que va passar a Andalusia, 3/4 del mateix. És a dir, aquesta és la raó. Són quotes de poder de partits polítics, d'elits de partits polítics que volen o tindre, diguem-ne, quota de poder o obtindre la totalitat de la quota de poder a l'hora de prendre decisions dintre d'una administració pública, no? El que passa és que sembla que se'ls oblida a tots la mateixa història de sempre, i és que estan parlant entre elits de partits polítics. Ja no pregunten a les bases de militants i ja no pregunten a la gent en general, no? És a dir, el projecte de Sumar, jo crec que vam parlar així del mateix, no? Que si no eixia des de baix, des de grups de militants, de gent que s'organitza i s'arreplegaven les idees des d'ahir, seria pues, un altre projecte més, en aquest cas superpersonalista, no? Com el de Sumar. I és el que ha quedat, no? Aquests actes d'escucha són són mítings polítics i ja està, on Yolanda Díaz arriba a un lloc i testa, no? D'una banda la capacitat de congregació que té i d'altra doncs, rep els suports de l'esquerra del PSOE d'aquella ciutat on vaja. Bàsicament és això. I després, diguem-ne que està acumulant un múscul de gent important a l'hora de fer una negociació, no? I amb Podemos, que és del que es tracta, no? Diguem-ne, el tercer en discòrdia, que és Esquerra Unida, suposa que intentarà replegar coses positives per a ells en la batalla dels dos, no? I ja veurem si arriben a un acord o no, però se continuen oblidant del de sempre, no? Que és a la gent. I s'obliden també de que a la mínima que mostren una discrepància pública, això va ser arreplegat immediatament pels mitjans de comunicació i multiplicat per 20.000. I això sí que genera un dany a vegades irreparable en l'esquerra del PSOE, no? La gent que és d'esquerres i que va votar i que vol una candidatura que la represente d'aquella manera, no? Però que faça polítiques o aspira a fer polítiques que siguin a una cosa diferent de les del PSOE, sí que els afecta molt, i això ho saben els mitjans de comunicació, sí que els afecta molt aquestes baralles. I aleshores això ho han de tindre en compte, però pareix que mai ho tenen en compte. O sigui, és una cosa que ha passat moltes vegades i haurien de dir, ostres, tio, o sea, podem pegar-nos si vols en un quadrilàter així tu i jo, però no, després anem a dir que s'anem de cerveses, perquè és que si no, i no aprenen, ho tornen a fer i ho tornen a explotar políticament els mitjans de comunicació i acaba en la mateixa, que és una desafecció política com se va veure en les eleccions d'Andalusia. Per tant, no sóc optimista en aquest aspecte, no? Crec que se van a pegar i se pegaran públicament i els mitjans de comunicació faran el que han fet altres vegades i això produirà una desmobilització. Aleshores, la mobilització electoral tindrà que vindre per altre lloc o no arribarà. I aleshores, si no arriba, sí que n'hi haurà una victòria electoral del PP i Vox, com d'altra banda és cert que vaticinen moltes enquestes. El 6 és l'única que no. La resta d'enquestes sí que diuen que de moment hi ha una majoria absoluta de PP i Vox. I per tant, jo sé que n'hi ha algunes que estan fetes políticament, però quan totes menys una fa això, crec que és una tendència. No és una veritat, perquè en sociologia no existeix això, però hi ha una tendència. I la tendència ara mateix diu que hi ha desafecció política. I hi ha que fer coses per a remediar-la, no? I bé, ahí ho deixem. Rafael. Yo, bueno, varias cosas. Es evidente que todo esto, la política es una cuestión de poder y es una perogrullada. Eso es así. Pero sí que quiero hacerte a Álvaro sobre todo un matiz importante. En Podemos sí que se pregunta la militancia. Se pregunta mucho, a veces hasta demasiado, y a veces hasta de forma superflua. Pero sí se pregunta. Y la militancia también hace propuestas en Podemos. Y ahora mismo, aquí en Valencia se está elaborando un programa electoral para la ciudad que es un proceso absolutamente participativo. Están participando 60 militantes o más y toda la gente que quiera apuntarse. O sea, por ahí todavía hay en Podemos de alguna forma participación de toda la militancia, incluso de los isquitas y los isquitos. Otra cosa es que esa participación fuera tanta como sería deseable. Que no todo el mundo se apunta, pero
posibilidades hay, ¿vale? Y se apunta una cosa muy interesante, Álvaro. Bueno, primero un matiz sobre las encuestas. No todas menos una dan mayoría absoluta a la derecha. Hay muchas que dan incertidumbre. Es decir, está la cosa como está. Creo que son las que más se aproximan a la realidad. La realidad que es la incertidumbre. En cualquier caso, sí que es cierto que hay una serie de relatos del exterior de la izquierda interesados en acentuar, subrayar y difundir esa división de la izquierda. Eso es así. Y vamos, y se las ha pillado incluso con el carro del helado, caso de Ferreras y La Sexta. Vamos para adelante, la típica emisora aparentemente de izquierdas, pero que de alguna forma siempre ha sido altavoz de las divisiones de la izquierda. Y eso beneficia a quien beneficia. Estamos también con la batalla del relato, y esa está perdida. Está perdida porque todos los grandes medios de comunicación sirven a quien sirven, y son de quien son. En este sentido, pues, creo que los medios alternativos como Radio Clara tienen un papel importante en el sentido de, por lo menos, ejercer un poco la contrainformación dentro de la modestia y de lo poco que se puede. Pero sí es importante subrayar eso, que esa división de la izquierda, que es natural y es lógica, la derecha también tiene sus propias divisiones, o sea, es lógica, se magnifica y se potencia también por medios, desde medios aparentemente de izquierdas, porque interesa. Y esa batalla tiene que... Pablo Iglesias lo está viendo desde el puto podcast ese que se llama La Base, como él dice, lo está viendo y lo está denunciando. En mi opinión, a veces demasiado obsesionado con esto, pero sí que señala realmente dónde está uno de los quiz de la cuestión, que es ese. La batalla mediática. Y la batalla mediática va en contra. Ahora mismo los grandes poderes mediáticos van en contra de la izquierda y van a potenciar la división de la izquierda por activa y por pasiva. Y eso es una pelea que la tenemos muy difícil. La tenemos muy, muy, muy difícil. Pero en fin, hay que ir a las elecciones y tal. Y sí. Y yo creo que un Ayuso movilizaría más a la izquierda que un Feijóo. Pero bueno, no creo que la dejen todavía presentarse. Hombre, no sé si voleu seguir en este punt dir alguna cosa o li deixem a Rafael Juan, que abans volia dir alguna més a banda del tema electoral i no l'hem deixat. Rafa No. Sí, jo tinc un matís per lo de la importància dels mitjans, allò que diuen mitjans de comunicació, que per a mi són empreses que comercien en la informació, simplement. Si algú vol saber com d'esquerres és La Sexta i el senyor director, el senyor Ferreras, que mire la pàgina oficial de A3 Media i consulte qui està dins del seu Consell d'Administració i veurà com d'esquerres és A3 Media i La Sexta. Vull dir, jo crec que això seria suficient. Però encara n'hi ha molta gent que, jo què sé, senta a parlar als seus grans figurants, com el senyor Wyoming i algun que altre més, i es pensa que estem a punt de prendre el Palau d'Hivern, no? Vull dir, ojito i cridem a les coses per el seu nom. Per saber qui és Ferreras també li poden preguntar a Florentino Pérez, però això ja no sé si hi ha tant d'accés. Li deixem a Rafael Juan ja que diga l'altre que volia, que no l'he deixat jo. No, era respecto a la pandemia ya. Pues mira, respecto a la pandemia, os voy a leer un mensaje que nos ha llegado y que no se crean que no lo quiero leer, pero por aquí va, porque nos dice, no sé si la tertulia es en directe o es de la semana pasada. Sí, si és en directe, és en directe. Diu, respecte a la pandèmia, diu, Rafael, Juan i Álvaro, diu, tenen algo que dir sobre el que va passar fa un any? Diu, fa un any va passar que amb informació científica falsa es va coaccionar a la població, és el que es diu el missatge, es va coaccionar a la població perquè es vacunara imposant el passaport Covid. Diu, dient que la vacuna aturava la transmissió. Diu, ara se sap que tota la campanya estava basada en mentides. Diu, vareu començar una tertúlia amb un missatge que vaig enviar jo denunciant-ho i els tertulians que he esmentat em van posar verd. Diu, no és un tema suficientment greu respecte als drets dels ciutadans com per a comentar en un repàs a l'any. És el que ens diu este oient, que si no m'equivoque es diu Pau. Rafael i Álvaro per al·lusions, però bé, Rafael,
Yo de comentar algo de verdad, la pandemia. No sé si va por aquí o por otro lado, pero estos mensajes catastrofistas respecto a las vacunas, a mí me han vacunado ya 4 veces. 4. Y estoy vivo, ¿eh? Estoy vivo. Sin secuelas visibles. O sea, la gilipollez viene de antes, no es de la culpa de la vacuna, es de antes, ¿no? O sea, para mí hay una prueba fundamental. Las vacunas han parado la riada de muertes que había por COVID. Las han parado de alguna forma. O sea, y vamos a tener que convivir con la COVID ya hasta toda la vida. Toda la vida. Pero como se convive con las gripes, la gente que muera, como muere de la gripe, pero las vacunas han parado la riada de muertos que había. Y eso es innegable. Yo de verdad me niego a discutir a estas alturas de todo esto. O sea, conspiraciones, el G4, la gran mentira. De verdad, ya me canso un poco. el G4 es el 5G, ¿no, Rafael? O el 5G, sí, ya lo mismo con las siglas me lío. O sea, en los chips que te meten. A estas alturas, vamos a discutir ahora si las vacunas son la gran mentira. Las vacunas han salvado un montón de vidas. Y eso es un hecho. Eso es un hecho. Que también se hayan forrado las farmacéuticas, pues también. Pero han salvado un montón de vidas. No, bueno, no, antes de que hable Álvaro, ¿de qué querías decir tú de la pandemia, Rafael? No, eso que vamos a tener que convivir con ella ya toda la vida, que es inútil ya, no va a haber ya más confinamientos ni más leche. Si habrá alguna variedad grave, pues a palmarla, pero que no creo que haya. Como dice Álvaro, de alguna forma se está reconvirtiendo el virus ese en versiones más tolerables o menos agresivas. Pero bueno, que vamos a tener que convivir con la COVID como convivimos con la gripe todos los años. Esto es un hecho. Y más vale que lo vayamos asumiendo. Álvaro, que insistís en, diuen per així, al gra, què opinen de la campanya amb informació falsa sobre la transmissió? Ens diuen, i diu, ¿quién dice que la vacuna está basada en información falsa? Manda webs. Altre missatge que ens arriba per així. Per cert, lo de la transmissió, jo crec que des de que va començar es va dir que el que valien aquestes vacunes eren per rebaixar, diguem-ne, els símptomes, no per acabar... Clar, és exactament el que t'anava a dir. És a dir, en ningú moment és, almenys en la informació científica, i diguem-ne, no... Altra cosa és com ho vaig en transmeses mitjans, Efectivament. Sí, eso es otra historia. La informació sensacionalista sí que deia, bueno, esto ya es el acabose, nos va a salvar. No. La informació científica el que deia és que aquestes vacunes no està comprovat que eviten la transmissió del virus. El que sí que fan és disminuir la mortalitat i per això se van utilitzar. I eren les úniques que teníem. I a més és que s'ha demostrat que han funcionat, com ha dit Rafa, per la disminució brutal d'allau de morts. I és que teniu la prova davant. El que tenia Xina, les vacunes que tenien de Xina són que es diuen de proteïna, no? És a dir, agafaven un tros del virus i directament l'injectaven. I aquestes vacunes han sigut molt menys ja ho diré, immunogèniques, no? I per tant ara tenen un problema. Si hagueren estat vacunats amb aquestes, que han resultat ser bones, no tindrien ara el problema que tenen. I han decidit, bueno, pues que passi el que tinga que passar, apetxugarem aquesta primera onada i després les successives seran més dèbils perquè ja tindrem la gent més immunitzada, no? Naturalment, per el virus. I ja està. És a dir, tornar enrere amb la conspiració aquesta de que és que ha sigut no sé què de l'empresa que ha reconegut que no feien res. L'empresa des del primer moment va dir el que hi havia i els estats van dir, gana muchos millones. Això és el que ha passat. I una cosa no lleva de l'altra, de que hagin salvat vides. És que hem de separar les coses. I ja està. Jo només un matís. Igual que en l'art, no se pot confondre la creació artística en el mercat de l'art. En la qüestió de vacunes no se pot confondre, estan d'acord o no, la informació científica en el mercat de les vacunes i de les grans farmacèutiques. Vull dir, són dues coses totalment diferents. Per cert, parlant del mercat, el que és una vergonya també és el que ha passat amb les vacunes caducades a l'Estat, no? Però, bueno, això ja va passar amb la grip A, amb el Tamiflu, que se va comprar una burrada de dosis per a que el Donald Rumsfeld aquest, que tenia un munt d'accions en aquesta empresa que produeix el Tamiflu, guanyar un munt de pasta i se va quedar tot caducat. I no hi ha problema, si no se venen... Però el Tamiflu funciona. És a dir, el Tamiflu funciona com a antivíric. És una cosa i l'altra. Sí, és així.
És un hecho. Molt bé, no anem a centrar-nos, van arribar més missatges, sí. però hem d'acabar ja perquè ens queden 5 minuts. No sé si voleu dir alguna cosa, perquè diu, és a dir que el sembla bé el passaport Covid, és el que ens diuen ara per WhatsApp. Jo no sé si el sembla bé el passaport Covid o no. Jo crec que, com tu dius, és un debat molt llarg i que en 5 minuts no l'anem a acabar. És que ens queden menys de 5 minuts per acabar la tertúlia. No sé si voleu dir alguna cosa, ahí queda la pregunta de l'oient, que no me l'amague, però que està ahí. Però acabem la tertúlia ja. Una ronda. No, si voleu, acabe jo, que ha començat. Com toca ara a principis d'any, que sempre se fan aquello de los buenos propósitos, jo l'únic que dic és que la meva previsió per a les properes eleccions és que va augmentar significativament l'abstenció per allò que comentaven els meus companys de l'afecció, de la desafecció. Però, vull dir, evidentment, com sempre, l'abstenció no va aconseguir res. Però, evidentment, les votacions, des del meu punt de vista, tampoc. I en això acabaria. Rafael, ¿qué querías entrar tú? No, sí, para mí, bueno, después de este mensaje escrupulosamente libertario, anarquista de Rafa Rius, no, pero a mí no sé, se nos ha quedado pendiente hablar para mí me parece muy importante, de la guerra de Ucrania y de sus y de la influencia que ha tenido supuestamente en la crisis energética y en la inflación. Pero bueno, es un tema muy largo, pero lo he echado de menos un poco. Álvaro? Sí, tampoc hem arribat a parlar, perquè ens hem clavat ahir en el salseo, de la violència masclista i de com aquest mes ha sigut terrible. Hi ha més de 11 assassinats i 2 en investigació, crec, i que pareix que no s'atura, no? I això està sent utilitzat, a més, políticament per l'extrema dreta per a dir que bueno, la llei d'igualtat no val per a res, que si les polítiques no valen per a res, quan es fan més necessaris que mai, no? I a més és que crec que aquesta gent ha decidit ja que això va en el seu programa electoral, és a dir, que van a utilitzar això de la violència masclista per a donar-li la volta, no? I agredir a Perdona, Álvaro, de la violència intrafamiliar. Això diuen ells, clar. Això és invenció dels progres. I res, que ho van a utilitzar políticament i van a azuzar el masclisme, no? Sociològic que n'hi ha per ahí per a tirar-lo contra les dones. I crec que és terrible, no? Que una formació política legal faci això. S'ha de replantejar moltes coses, no? Sobre aquesta formació política. Molt bé, acabem. No sé si teniu alguna convocatòria per a estos dies. S'arriba altre missatge. Hay quien sigue obsesionado. Digo, ¿cómo era eso de la linde? No sé si no entiendo ese mensaje. Nada, es lo que nos llega. Yo no voy a interpretar, pero ahí queda ese mensaje. Dice eso, dice, hay quien sigue obsesionado. ¿Cómo era eso de la linde? Bueno, algo que afegir, alguna convocatoria estos días, ¿teniu alguna coseta? No. Seguramente sí, però ara mismo no caigo. Molt bé, doncs finalitzem. Bueno, Rafa, ja ens contarà Antonio quan vinga per ací, però heu editat un nou llibre al marge, no?, d'Antonio Pérez Collado. Sí, és molt important perquè és un resum breu però exhaustiu de lo que és la idea de l'anarquia. Bueno, la idea i la pràctica, i té un anàlisi breu de totes les principals corrents anarquistes al llarg de la història, els principals escriptors intel·lectuals i polítics anarquistes, en fi, un llibre molt breu, però molt intens i molt recomanable per a totes aquelles persones que s'acosten per primera vegada a allò que diuen anarquia i que moltes vegades tenen una falsa idea o una idea totalment distorsionada de lo que vol dir anarquia, que, segons els mitjans de comunicació sabem, és el màxim desordre quan la frase de Liceu Reclus és definitiva, no? Allò de la màxima expressió de l'ordre, no imposat des de fora, sinó imposat per disciplina per al propi individu.
un llibre, en qualsevol cas, molt recomanable per a totes aquelles persones que vulguin acostar-se a l'anarquia. El anarquismo paso a paso, és com es titula este llibre, i ve d'un taller que realitzareu a l'Ateneu Llibertari al margen. Sí, efectivament, i està editat per la nostra xicoteta editorial de l'Ateneu al margen. Pues dit queda, ara sí, moltes gràcies als tres per estar així. A Rafael Juan, company periodista, a Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al margen i Ràdio Malva i Álvaro González, company de CNT València. Moltes gràcies, salut i fins la propera. Una abraçada. Un abrazo, salut i república. Salut. Lliure directe Ràdio Clara. I nosaltres acomiadem amb això el dilluns de tertúlia i també el lliure directe del dia d'avui, aquest espai d'entrevistes. Vos deixem de seguida amb la segona edició de l'espai És lo que hay. Salut i fins demà.